Ara estem celebrant els 15 anys, és una data important, és una data per celebrar, però no queda aquí. Hem de seguir treballant, hem d'anar cap al futur, hem de crear noves eines que facin que els professors i els alumnes vulguin aprendre sobre consum responsable. Ser un consumidor responsable és una forma de pensar, és una forma de sentir, és un estil de vida, i això canvia al llarg de la nostra vida. No consumim de la mateixa manera quan som nens que quan som adults. Per tant, l'educació en consum ha d'estar present sempre, i aquesta és la gran aposta de l'Agència Catalana del Consum.